El proper dilluns 8 de setembre tindrà lloc la celebració de la primera regata de muletes Senyera de Tortosa, una prova esportiva en la qual hi participaran 12 associacions de veïns i pobles del municipi. Segons han explicat des de l'organització, l'activitat, que es troba enmarcada dintre del programa de les Festes de la Cinta 2008, vol mostrar el riu Ebre com a mar natural per a la pràctica esportiva i alhora promocionar les muletes com a element turístic i cultural. Concretament, els pobles que hi prendran part seran Campredó, El Reguers, l'Emede de Jesús i Vitem, mentre que els barris que hi participaran són Remolins, El Temple, Santa Clara, La Simpàtica, Horta de Pimpí, Casc Antic, Sant Llàtzer i Ferreries. Tant l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, com el regidor d'Esports, Pere Panisello, han agraït l'implicació i esforç de tots els veïns que han estat entrenant durant més d'un mes sota la supervisió del Club de Rem, organitzador de l'activitat junt amb la regidoria d'Esports. El que volíem és que això culminés un acte festiu de gresca, d'unió, d'interrelació entre tota la gent del municipi el dia que se dedica dins de les festes de la Cinta, el Dia del Riu. Des de l'àrea d'esports estem molt contents del Club de Rem per tota la seva treball que s'està fent i després també perquè veritablement tota la gent que durant aquest llarg mes està participant estan supercontents dels monitors, del tracte, de la manera que va, i la prova és que tots s'ho han pres molt en sèrio, que no falla ningú i que cada vegada la gent s'estimula, el qual pensem que voldrà dir que això pot tindre continuació. Aquesta activitat comptarà amb un al·licient afegit, ja que els espectadors podran fer apostes a 50 cèntims d'euro. El guanyador s'emportarà com a premi un pernil. Panisello ha apuntat que la voluntat és que aquesta activitat tingui continuïtat i es puguin repetir en un futur noves edicions. Per la seva banda, el president del Club de Rem, Josep Maria Chavarria, ha explicat que es tracta de la primera regata que es fa íntegrament dintre una ciutat catalana i que l'objectiu del club és que la iniciativa també serveixi per atraure nous socis. El riu és una cosa que històricament Tortosa ha viscut apartada o molt apartada i des de fa uns anys cap aquí se li ha estat donant la volta i la prova és que fer una regata de muletes a Tortosa no s'havia fet mai. Me penso que és la regata pionera a Catalunya, és la primera regata que es fa com a una activitat dins d'un circuit d'una mateixa ciutat, i l'objectiu del Club de Rem, evidentment, és, primer que res, que això surti bé i pensem que sortirà molt bé, però nosaltres mirem una mica de cara al futur, de cara que aquestes persones que han vingut a provar el que és el REM se puguen quedar com a socis actius de la nostra entitat, i a partir d'aquí, si volen participar en la Lliga Catalana o en la Lliga de les Terres de l'Ebre de muletes, l'embarcació guanyadora se la invitarà a que pugui participar com a representant del Club de Rem Tortosa. Les taquilles per fer les apostes s'obriran a 7:15 de la tarda, però la regata no començarà fins les 8. En acabar hi haurà un sopar gratuït per a tots els participants i el preu de 7 euros per al públic en general. D'altra banda, Tortosa ha preparat una nova oferta d'activitats esportives amb nous abonaments i horaris. Així, hi ha 4 modalitats d'abonaments en funció dels serveis que vulgui escollir cada usuari. També s'ha incrementat el nombre d'activitats al gimnàs i l'horari de piscina els dissabtes matí i tarda.